I aquestes són imatges del punt de trobada dels joves, l'anomenat Meeting Point, que aquest any en un principi estava ubicat, igual que l'any passat, a la pista descoberta del damunt de les escoles, però el mal temps els ha obligat a canviar-lo al lloc on s'ha d'ubicar el futur local de joves. Aquest canvi es va produir divendres, després que pel matí plogués. En aquesta zona s'hi celebra cada dia diverses activitats, entre les quals hi ha un torneig de pòquer celebrat aquest divendres. El punt de trobada ha estat organitzat per l'Associació de Joves del Poble per tal de tenir un espai on trobar-se i celebrar diverses activitats junts durant aquests dies de festa major. El Meeting Point està obert tots els dies de la festa major i la zona també compta amb una barra. L'últim dia, diumenge, aquesta zona es convertirà en el punt ressecós.